Jo penso que a Calella en tenim una. El que els haurien de fer a Santa Susana, entrada, sortida, i no sortirien tants de cotxes per la de Calella. Però l'altre la veig, bueno, de saber què fer dels cèntims. Jo crec que sí. A mi m'agradaria. I suposo que la riera aquesta pues, milloraria. Crec que no fa falta. Seria més important invertir en l'ampliació de la zona de la Riera Amunt per urbanitzar una miqueta més i donar més terrenys a Calella. Yo creo que necesitamos una más. Que el pueblo está muy masificado y necesitamos más salidas. Que venga más gente, más riqueza, ya está. Totalmente de acuerdo. Jo sincerament crec que no. Jo amb aquella sortida jo crec que ja està bé. L'únic que sí que aquella poder s'hauria d'arreglar per tot el tema aquest que hi ha hagut dels senglars i això, perquè jo he vist per aquella zona i clar, un dia que vaig venir de matinades baixava acollonat. Home, mataria molta... Jo per mi ja m'està bé com està, Crec que això seria una entrada més aviat pels autocars que van als hotels, no? Perquè si no tenen que anar per Sant Pol, que és molt difícil, que fa per al pont, la rotonda i tal, perquè no col·lapsin tant l'entrada de Sant Pol o la de Poblenou. Jo crec que és suficient amb una sortida, de fet ja hi ha també la de Sant Pol, que també la gent ve des d'allà cap a Calella. Vull dir que tampoc no trobo necessari fer-ho. La veritat que no viatjo molt, no sé. Sí, jo crec que aquesta sortida de la C32 és necessària per Calella, però també aquest mateix projecte contempla l'arranjament de la sortida de Pineda. I això, la veritat és que aniria molt bé perquè aquesta Nacional 2 entre Calella i Pineda està molt col·lapsada. Que crec que a Calella no cal remenar més sortides. Entenc que Calella ja està prou ben organitzada com a ciutadà de Sant Pol. Jo no li veig la necessitat perquè jo crec que està cobert perfectament per al trànsit que hi ha. L'únic que han de vigilar és fer alguna sortida subterrània o alguna cosa perquè no hi hagin més accidents de senglars, que això sí que és un problema greu i n'hi ha hagut i n'hi haurà.